Benvinguts al programa 14 de Picó TV. Avui començarem parlant d'un científic, un gran divulgador de la meteorologia i també de l'astronomia, un apassionat d'aquesta ciència, de la meteorologia especialment, Camille Flammarion, francès, va néixer el 1842 i va morir el 1925. I tenim amb nosaltres aquest llibre fantàstic, és una edició del 1870. Per tant, Déu-n'hi-do, de l'època jove de Camille Flammarion, l'atmosfera. Anem a fer un repàs d'aquest llibre i veurem, amb gravats preciosos, diversos fenòmens que ell comprovava en aquella època. Realment molt curiós. Som-hi. Aquí el tenim, el senyor Camille Flammarion amb un gravat de joventut. Així creien que era la superfície de la Lluna. És un gravat també de l'època, recordem 1870-1875. També feia estudis de la mitja i alta troposfera amb globus. Aquí tenim una representació d'un globus que peta, o aquesta altra, realment tràgica. Dos científics es troben a 11.000 metres d'alçada, els hi falta l'aire, s'estan congelant, i així ho representa el gravat. Anem a veure fenòmens òptics, com aquest cercle d'Ulloa, amb els excursionistes a l'esquerra i l'ombra reflectida dins de la boira, amb aquest cercle, una miqueta exagerat, o aquestes ombres gegantines d'uns excursionistes, també reflectida en els núvols, en la boira. Aquest és l'espectre de Broken. Anem a veure ara una mànega molt potent, amb la base del cumulonimbus, les ones, el temporal del mar, el valer que fuig, o aquests tornados, no uns quants tornados en aquesta zona desèrtica. Uau, realment et fa viure la situació amb aquests cumulonimbus, amb aquestes enormes torres, o aquest altre tornado que s'està aproximant a aquesta caseta amb descàrregues elèctriques incloses, la gent, la família que fuig, cames, ajudeu-me. Atenció, aquí tenim la caiguda d'un llamp al màstec d'aquest vaixell que el parteix, el divideix en dos. A la part inferior apareix també el nàufrag. I aquest fenomen és el llamp en forma de bola, fenomen que avui en dia encara se'n desconeixen força detalls. Atenció a aquest últim gravat. Es tracta de la caiguda d'un llamp en aquesta persona que s'ha convertit en pols, literalment. En fi, deixem-ho aquí. Per acabar, aquest invent, així creien en l'època que podria volar l'home en un futur, en aquesta mena de, com ho diríem, d'artefacte. Mirin quin que li surt del cap. En fi, Camille Flammarion. Doncs bé, anem a veure què és el que passarà. Avui tenim una pertorbació, per fi plou a gran part de Catalunya, alguns llocs 4 gotes o poc més, a uns altres uns quants litrets. Aquesta nit continuarà plovent a algunes zones, sobretot a la costa, per litoral, algunes nevades al Pirineu, després de 30 dies sense precipitacions apreciables. La causa, la retirada per fi de l'anticicló, que l'hem tingut força dies, i l'entrada d'aquest solc, que ha provocat la formació d'aquesta baixa. Aquest mapa és el d'avui dijous, cap a les 8 del vespre, però vegin el previst per la propera matinada, demà al matí a primera hora, com s'aprofundeix la pertorbació cap a la zona de les Balears. Encara de matinada pot descarregar punts de la costa catalana, però sobretot seran les Balears. Entrada a la tramuntana, ràpida retirada de l'anticicló, i per tant ja de cara a unes hores després, cap al migdia, tarda, vespre de divendres, demà divendres, encara el vent del nord, la perturbació que se'n va cap al Sàhara, Déu-n'hi-do les tempestes que pot haver i tempestes de sorra en aquella zona, i l'anticicló que torna, però és mòbil en aquest cas, és a dir, que ens durarà poquet. Dissabte temps estable, els vents aniran baixant ràpidament, de fet aquí ho tenim en aquest mapa, l'anticicló, com diem, allargassat, situació tranquil·la, i atenció a aquesta profundíssima pertorbació de l'Atlàntic Nord, pressions de 950-955 mil·libars, que baixarà de latitud posteriorment, però no immediatament. Aquest és el mapa previst per diumenge. Aquí tenim el gran rosari de pertorbacions que arrenquen de la fàbrica de pertorbacions, que és tot el que seria l'est a l'oest de Groenlàndia, cap a Terranova, etc. I aquí encara tranquil·litat de cara a diumenge, però ja diem, tot vol baixar de latitud. Vegin, si més no, el mapa previst per dimarts. Això pot canviar una mica, però sembla que els vents de l'oest, sud-oest, davant del sistema frontal que ens passaria la nit de Nadal, la nit de dimarts a dimecres, i del nord-oest després serà molt actiu, sobretot a l'oest de la península Ibèrica, però aquí tindrem en renou, amb vent, amb unes temperatures que no seran especialment baixes, però la sensació sí que serà de fredor pel vent i per la pluja que podria caure a la nit, sobretot del dia de Nadal. Ja veurem què passarà posteriorment, perquè els mapes ja comencen a haver dispersions en alguns models, però vaja, el corrent és molt potent. Aquestes ondulacions són les que ens poden portar canvis a mig o llarg termini. Esperem, però vaja, l'anticicló es retira, que això ja és bo, i tindrem força moviment. Això és tot fins la setmana vinent, que per cert el programa, com ja hem anunciat, serà més curtet, amb previsió meteorològica tan sols. La previsió no ha de faltar. Adéu-siau i bones festes.
I acabem, com sempre, amb les teves imatges, avui acompanyat amb una música que segur pràcticament tothom coneix, Antonín Dvořák, potser l'obra més coneguda d'ell, la Simfonia número 9, la sinfonia coneguda com del Nou Món, un petit fragment que acompanyarà les vostres imatges. Ja ho sabeu, tota la meteo a picot.cat. La setmana vinent, dia 26, Sant Esteve, també farem un microprograma amb previsió meteorològica. Això que no falti. Adéu-siau.